Som a Canillo, un dels llocs més màgics de tot Andorra, com màgica és la seva festa major, que combina festa, tradició i molt bon ambient. I aquest any tenen preparada una de ben grossa. Si t'agrada la música Remember, queda't perquè això t'interessa. Aquest any a Canillo tenim festa Remember i entre els artistes que vindran tenim Marky, Vega i Nayara de l'Andorra Remember Festival, però també tindrem una sessió espectacular, un face-to-face, un cara a cara entre Rubén XXL i The Bastor. Sí, faran una cabina 360 i faran una sessió cara a cara de la millor música Remember. Però això no és tot i per rematar, Xavi BCN amb una festassa a Canillo aquest divendres 17, Canillo Remember. Vine a viure la millor música del món.